avui en un nou programa de Voltem Junts passarem pels monuments més importants i reconeguts del món. Comencem! I'm coming home. I'm coming home. Home is where the heart is. Passarem pel Taj Mahal, de l'Índia, construït entre 1631 i 1654. Aina, què opines del Taj Mahal? A mi aquest edifici m'agrada molt, ja que és molt diferent a tota la nostra cultura. Però jo prefereixo més anar per Europa. Tipo pasta, pizza... Ens n'anem a Roma? Anem a Roma! Ens trobem a Pisa. Aquesta torre, quan es va crear, media 59 metres, però a causa de la seva inclinació durant els anys, ha acabat medint 57. El govern italià va demanar ajuda a tots els altres governs per evitar que aquest bonic monument no es derrumbés. I ara prendrem rumb cap a la ciutat de l'amor. Sabeu quina és? Bonjour, madame et monsieur. Ens trobem a París, amb la Torre Eiffel darrere, amb una altura de 300 metres. Aquesta torre hauria d'haver anat a Barcelona, però als barcelonins no els hi va agradar molt i al final va acabar anant a París. And now we are going to London! Come on! Good morning everyone! Ens trobem a Londres, al Big Ben. Aquesta torre té una alçada de 96 metres i és coneguda com a la Torre del Rellotge. Aquesta torre té el rellotge de 4 cares més gran del món. I ara sortim d'Europa, ens n'anem cap a Amèrica. Ens trobem a Times Square, al districte de Manhattan, amb molts edificis enormes i pantalles molt brillants. I des d'aquí ens despedim d'aquest superprograma d'avui. Fins la propera! Molts pesitos!